Hola, em dic Maria José i jo soc sòcia del RAC des de fa 2 anyets o així, més o menys. Visc a Barcelona, però vaig estar passant les vacances a la Costa Brava i resulta que l'últim dia, el 31 d'agost, que tornàvem amb tota la meva família, jo tinc 3 nens, veníem carregadíssims fins a dalt de paquets, us podeu imaginar, no? La nevera amb menjar, maletes, ordenadors, etcètera, que han tirat de maletes. Viatjàvem de Cadaqués, que és d'on veníem, a Barcelona i amb el cotxe, que és un cotxe bastant gran, és un 4x4, i resulta que vam parar a posar benzina, no? Res, a cap de 5 minuts estàvem a l'estació, a la gas benzinera, i a cap de 5 minuts m'obre la porta el meu marit amb una cara pàl·lid, diu, ostres, acabo de posar benzina en vez de dièsel, el nostre cotxe és dièsel, no? I tot blanc, no? I nosaltres, ostres, ara què fem? Llavors va vindre el pobre senyor de la benzinera, no, por favor, no encienda el coche y tal, que es mejor, que si no puede cargarse el coche, no? Ens van ajudar a empènyer, el vam anar fins al bar que hi havia allà i llavors, què fem? En aquell moment se'ns va encendre la llumera, clar, el RAC, perquè que és el primer que vam pensar, suposo que ens ho solventarà. Vam trucar i la veritat tinc que dir que d'entrada ja la noia que ens va atendre molt bé, perquè ens va com relaxar, saps? Una veu molt tranquil·la, ho vam comentar amb el meu marit, no? Diu, ostres, per almenys ja m'ha tranquil·litzat, no es preocupi i tal, i ja em va posar una mica tota la solució. Diu, ara vindrà un cotxe dintre de 25 minuts, una grua, diu, intentarem a veure si poden buidar-li el dipòsit, diu, i si no, el que farem és llavors que els vinguin a buscar i li portarem el cotxe al concessionari. I sí, escolta, 25 minuts, mitja hora, ja va vindre la grua i també ens va dir que el tenim que portar al concessionari, i aleshores vam descarregar tot el cotxe, us podeu imaginar el panorama, no? Els nens amunt i avall, que a més sembla que els nens quan hi ha una situació de crisi, que el que fan és encara posar-te més nerviosa, no? I amunt i avall tot el bar, que van armar una, que jo què sé, jo totes les maletes, a més vigilant perquè m'havien passat uns Mossos d'Esquadra i van dir que anessin amb cuidado, que hi havia bandes de gent i tal que robaven i tal. Llavors ja em veus a mi agafant tot l'ordenador, tota la càmera de fotos, totes les maletes, no? I llavors van carregar el cotxe i llavors ens van dir, ostres, ara us vindran a buscar res, en un quart d'hora us ve a buscar un taxi. Vam avisar que érem 5 i que anàvem carregats, i sí, ens va vindre una Mercedes Vito, que els meus fills també encantats, una Mercedes, un cotxe gran i tal, estaven encantats, un Mercedes, no? Al·lucinats, també un xòfer molt amable, i res, nosaltres a més no estàvem a Barcelona visquent, que en aquell moment estàvem a Begues, en un poble a prop de Barcelona, ens va portar fins allà, i bé, va acabar tota l'aventura, que al principi més que res el que teníem por és que un 31 d'agost ningú ens fes cas, perquè hi havia cues, la gent, hi ha moltes avaries, i vam pensar, aquí estarem tota la nit. I no, escolta'm, havent solventat el problema en 1 hora i mitja, que és una mica la satisfacció de dir, ostres, mira, val la pena per almenys ser sòcia d'una organització així, no? L'endemà següent ja vam portar el cotxe al taller i en principi la historieta va acabar bé. I res més, aquest és el meu testimoni.